La màgia torna al Teatre Cursal amb la nit dels genis, i és que demà dissabte mitja dotzena de mags d'arreu d'Europa estaran a la Sala Gran, que ja compta amb quasi totes les entrades exhaurides. Ja fa 13 anys que es celebra aquesta gala i des de l'organització sempre volen innovar. Normalment nosaltres no volem que els mags repeteixin perquè no s'acomodin. Quan venen per primer cop treballen més, estan com més espantats i estan més actius. El repetir sempre és una mica problema, però evidentment estem oberts a repetir sempre i quan portin números nous. Màgia còmica, mentalisme o infantil. Enguany hi ha molta varietat. Tots aquests mags fan una estada de 5 dies al Pont de Cabrianes, a Sallent. Són 22 en total i estan a una masia on aprofiten per posar a punt els seus números. Llavors, l'organització en fa una tria i són seleccionats per participar a la nit dels genis. Una idea que va sorgir... La idea originàriament va ser veure que la màgia de prop tenia moltes sortides, hi havia moltes possibilitats de que la gent es reunís i treballés números de màgia de prop, i amb el Xavier Tàpies vam decidir que potser calia fer alguna cosa amb la màgia d'escena, que era molt més complicat trobar uns llocs per fer-ho i no hi havia tantes opcions. Tot plegat, una gala plena de màgia i d'artistes que segur que deixaran bocabadats a més d'un espectador amb els seus trucs.